Arenys de Munt va celebrar amb una sèrie d'actes el Dia Internacional de les Dones. De bon matí, l'associació Dona Viva va fer el tradicional repartiment de clavells. Implicant a més de 50 països i promovent mesures fins ara impensables. Davant de l'Ajuntament, es va fer la lectura del manifest institucional per part de la regidora d'Igualtat, Maria Àngels Gros, i Maria Serret, de Dona Viva. Dones i homes rebin un idèntic salari per un treball d'igual valor. Després, es va baixar en manifestació cap a la plaça de l'Església, on es va fer la performance El violador ets tu, seguit d'una actuació de contacontes familiar. Ha sigut un acte de manifestació per reivindicar els drets de les dones i les llibertats. Creiem que està molt bé anar a Barcelona a manifestar-se, però cadascú a cada poble també hem de veure el múscul que tenim i fer que tothom que vulgui anar i no pugui anar a Barcelona es pugui mobilitzar en el seu poble. Que ens agradaria no tinguer-ho de celebrar. Jo quan ens feliciten pel Dia de la Dona no m'agrada, m'estimaria més no tinguer-ho de celebrar. Però mentre no arribem a aquest moment, doncs ho hem de fer. Els actes continuaran aquest dimecres a les 4 de la tarda a la Sala Corrioles, on tindrà lloc un taller de defensa personal per a dones. Divendres, a les 7 de la tarda i a Can Borrell, hi haurà la xerrada al món laboral Una injustícia per a les dones. Serà càrrec d'Irina Fosset. I diumenge es farà una classe oberta de Bollywood. Serà a partir de 2:15 fins a 2:15 a la Sala Corrioles.